Una situació complicada, molt complicada, amb un atur que ens angoixa, amb una situació social que ens preocupa moltíssim, però al cantó d'això no ens enganyem. Si nosaltres expliquem fortaleses que tenim en aquest moment, qualsevol ciutat que tingués les fortaleses que té la ciutat de Barcelona, doncs diries, escolta'm, això ha d'anar molt bé. Això ha d'anar molt bé. Tenim una ampliació al port extraordinària, tenim un aeroport que va de primera, tenim una situació del tren d'alta velocitat, que escolta, amb totes les coses que es vulguin i amb totes les crítiques que puguem fer, però ara sí que serà veritat que arribarem a Girona, que arribarem a Perpinyà, que arribarem a Montpellier. Això no passarà dintre de 20 anys, sinó que això passa ja. Tenim una situació d'una ciutat de Barcelona que és capital dels mòbils, que fa l'aposta pels Smart City, que venen inversors, que venen xinesos que volen invertir, que ve gent d'Anglaterra que vol invertir, que volen fer transformacions del port, que es creen llocs de treball. Això també és veritat. Això també és veritat. I jo prefereixo creure aquesta part que no explicant-se les penes que hi són, que les hem de donar resposta i les administracions tenim una obligació especial de donar resposta, però nosaltres hi ha molts aspectes positius. Si vol, els hi explico. Ahir a la tarda jo vaig a Casa Decó, em trobo amb una noia que feia 2 dies s'havia vist en una botiga netejant el terra i tal. Diu, escolti, jo sóc la de la botiga que acabo d'obrir aquí a la Ribera. Surto d'allà i me'n vaig a inaugurar la sortida del Rally Costa Dorada aquí davant de la catedral. El cotxe que es presentava com a novetat mundial, el Seat Toledo. Me'n vaig a inaugurar una botiga, una joieria, rellotgeria de la Diagonal. I me'n vaig després encara a les 9 del vespre a presentar el nou envàs d'una beguda coneguda en el nostre país. Escolta, li faig anunci, Vichy català. Això en 4 hores. Això en 4 hores. I hem de procurar que això sigui cada 4 hores. I tenim capacitat, tenim gent, tenim capacitat d'inventar, tenim capacitat de fer moltes coses. Vostès mateixos aquí, amb 4 passos d'aquí. Potser no serien les prioritats que jo m'hagués marcat, però és igual. Aquí al cantó d'aquí, de la Torre Abgar, tenim el Museu del Disseny, tenim els Nous Encants, tenim el Born i més enllà tindrem el Mercat de Sant Antoni i altres mercats que estem canviant. I això no és una cosa que dius, això ho farem dintre de 10 anys. No. Això està passant en plena crisi econòmica. Estem fent aquestes barbaritats, les estem fent en plena crisi econòmica i, a més, les estem fent sense fer dèficit. I avui vostès donen prèmits, i perdoni'm que ara faci propaganda d'un altre establiment, i donen un prèmit a la llengua i al català en un hotel que és també un exemple. La plaça Real fa 2 anys era un gran embolic. I un conjunt d'empresaris, entre ells uns empresaris de Manresa, fan una aposta per la plaça Real, fan un hotel on molta gent no s'hagués atrevit a fer-ho, molta gent s'anima, fa bars, fan centres, fan coses, i avui la plaça Real ha fet un canvi importantíssim. Si els escolteu amb ells després, us diran que no és suficient, perquè a les 5 encara tenen aldarulls, no? Però el canvi és molt important. I això es pot fer perquè vostès han ajudat a transformar la plaça Real. No perquè l'alcalde tingui una vareta màgica, sinó gràcies a l'esforç de la gent. Gràcies a l'esforç de gent que té aquesta idea pel país. Treballem pel país
i avui els vull donar les gràcies. I ho farem des de la complicitat. Pere Llorenç deia complicitat, farem des de la complicitat. Ho farem buscant col·laboracions estretes. Jo crec que moltes coses no les ha de fer l'administració, moltes coses les hem de fer en col·laboració amb la iniciativa privada, amb la gent que és la que és capaç de crear la riquesa del nostre país. Moltes gràcies. Ara passarem al vídeo de la convenció per la cloenda final i ja tindrem aquí un còctel a la vostra disposició perquè es pugui d'alguna manera recuperar les forces. Moltes gràcies a tots i passem al vídeo, si sou tan amables, que el vegi el nostre alcalde i la resta de persones que l'han pogut veure aquest dematí, el vídeo de la nostra convenció. Alcalde.